les despeses de la lluita armada va prestar el mossèn Lluís de Santàngel, escrivà de l'Arxiu d'Aragó, 140.000 maravedís. Com ja tenia el contingut així, per això ja no va ser el meu de cas. I al cap de molt pocs dies recibiren de l'Arxiu de Simanques aquestes 4 fotocopies. Quan jo les vaig veure, dic, què diu ahí? Perquè jo no sabia si agarrar-les així o agarrar-les així. Este senyor me va dir, jo tampoc ho sé, Pérez. Dic, entonces què tenim que fer? Perquè jo podria llegir aquesta carta al rei, es fa-me un agraïment a este valencià, vull saber-ho. Dic, pues buscarem una persona que m'ho la traduïssi. I aquesta persona que m'ho la traduïssi, que buscarem, resulta que havia estudiat, era llicenciat en paleografia, però de la Corona d'Aragó. I quan va veure això, no se va comprometre a fer una traducció que tinguera unes garanties per poder, que és el que teníem, unes garanties que volien d'ells. Direm, però buscarem algun altre, a veure si m'ho traduís. I mentrestant, els mestres d'escola recibim un catàleg de les editorials comunicant-li una quantitat de llibres que havien així. M'ensenya el catàleg que diu assenya uno que parla de cartes que li van escriure a Colón. I dic, ai sí, però en aquest llibre no està la Santàngel, perquè aquesta, la que busco jo és la que va escriure Colón fa un mes. I però demana-la. I l'home em diu, ja l'havia demanat, però si estava algun escrit de Santàngel a Colón. Al cap de poc temps me dona este llibre que se titula Cartas de particulares a Colón y relaciones coetáneas, edición de Juan Gil y Consuelo Varela, Alianza Universidad. Y así la debe decir que Juan Gil es catedrático de la Universidad de Sevilla y Consuelo Varela de la Escuela de Estudios Hispanoamericanos de Sevilla. Jo me vaig ficar a llegir aquest llibre i us puc assegurar que quan vaig acabar estava tan marejat com antes de començar. Però m'havia fet algunes anotacions. I quan estava acabant pràcticament no me quedava res. És que resulta ser que mos enteràvem per així dins de que n'havien editat un altre. I mentre jo anava llegint així, demanaren un altre. I acabant-lo vaig i recibís un altre llibre que diu Cristóbal Colón, textos y documentos completos, prólogo y notas de Consuelo Varela, Alianza Universidad. O sea que este llibre està fet entre 2 persones, però una d'elles és el texto por completo. Me vaig buscar a seguida la carta a Santàngel a veure què és el que dia. I la vaig llegir i tampoc vaig aplegar a ninguna conclusió. I vaig estar a punt d'agarrar els 2 llibres i tornar-los perquè no s'havien prestat. Però no me pareixia bé tornar els llibres sense haver-los llegit, ja que l'home havia fet prou de sacrifici, doncs enviar les cartes, demanar-los i tota la cosa. I vaig a llegir aquest llibre. Jo he anat ahir acumulant una quantitat de matèries i de sabers i d'intuïcions que no puc contar-les conforme jo he anat aclarint-les. Però jo vaig a veure si ho faig d'una forma que aplegui vostès, no els maregi, no els diga massa coses, però tampoc les diga poques. Les diga les suficients perquè quan vostès se'n vagin d'ací ja es comencen a conèixer a Colón. Jo he tardat diversos anys en conèixer-lo. Jo espero que vostès en un poc de sacrifici, en poc de temps es puguin conèixer. Per tant, agarrarem aquest llibre que és el de Colón i hi ha una quantitat enorme de documents que aquesta senyora ha traduït a tipus d'impremta, perquè antigament ja han vist com està escrit això, que no hi ha manera, si no és una persona especialitzada en Xile. I davant de tots els documents té un pròleg molt extens i molt bo, un estudi molt gran, la senyora ha fet un estudi molt gran del senyor Almirant. Jo vaig a llegir-los unes quantes coses i en seguida començaran vostès a donar-se compte qui era el senyor Almirant i es donaran compte que no era ningú pirata, ningú corsari ni ninguna cosa de totes aquestes. Perquè un home, que una senyora que ha llegit directament els manuscrits d'ell i diga aquestes coses, no és possible ser això. Fica, Colón utiliza siempre el papel como material escritorio, incluso cuando dibuja. Parece fuera de duda que mandaba hacer copia de todos sus documentos, y ello está suficientemente atestiguado.
Además, hay que señalar la total ausencia de tachaduras. Las cartas que poseemos son públicas. Rara vez aparece una palabra sobre el renglón o el margen. También escribo. Tanto don Hernando Colón como las casas nos dicen que Colón no tomaba la pluma sin escribir estas palabras. Jesús con María, sin novios en día, y con tan buena letra que bastaba para ganarte conmigo. En cuanto a la afirmación de la bondad de su letra, sí podemos estar de acuerdo. Colón emplea distintos tipos de letra, librania y semicursiva en las anotaciones marginales de sus libros, y cursiva en la mayoría de las cartas y borradores. En los tres casos, la letra es muy correcta y a veces llega a ser caligráfica. Los renglones son en general muy rectos. El margen izquierdo del documento suele ser de una extrema verticalidad, solo alterada por las letras iniciales de un nuevo párrafo que se sale de la caja. También escribo más abajo. En los encabezamientos y en las despedidas que hace en sus cartas, Colón, hombre regular, utiliza unas fórmulas de las que rara vez se separa. Nada deja al azar, todo está estudiado y repite el esquema una y otra vez, de tal suerte que cuando estas normas se quiebren, habremos de buscar un motivo que lo justifique. I això és el que vaig tenir. Buscar tots els documents que estan manipulats i per què els han manipulat. I entonces tratar de todo lo que está manipulado, donar la versión contraria de lo que un document vol donar a entender. Crec que em comprès la meva intenció. O sigui que jo, així hi ha uns documents que tenen unes senyals i el document que és original jo el respecte al 100%. Però el que no és original, que són còpies i són manipulacions que uns investigadors ens donen més o menys com a bons, i això jo trato de veure què és el que volen donar a entendre per agarrar la part contrària perquè un no fa una manipulació si no és per donar un efecte contrari. I una vegada que coneixem un poc el senyor Almirall, ja entrarem un poc en matèria i es començarem en el diari de navegació. Perquè aquests llibres comencen en aquest diari de navegació. Això no vol dir que jo no hagi investigat en altres llibres part de la vida d'ell anterior. Però, com se faria moltíssimes hores que tindrien que estar vostès allà sentats i jo així parlant i aplegaríem un moment que jo no sabria si vostès ho haurien comprès, valdrà la pena que anem a poquet, però firmement. Entonces vam entrar en el diari de navegació que comença el dia 2 d'agost de l'any 1492. I aquest dia el senyor Almirall va fer pujar a tota la tripulació dalt de les embarcacions a fi de que els endemà, abans que es fera de dia, se ficaren a navegar. I una vegada tots ja embarcats, ell se fica a escriure. I el primer dia, com estaven allí encara parats en el port de Pals, doncs va fer una escriptura prou llarga. Totes les indicacions que hi ha així a mi me donen un resultat, que el senyor Almirall escrivia en llengua valenciana. I no tinc vergonya de dir. Jo, poquet a poquet, aniré explicant-nos per què ha plegat aquesta conclusió arreu el que hi ha. Ha plegat la conclusió perquè, entre altres coses, fica en aquesta primera nit de las tierras de la India y de un príncipe que es llamado Gran Khan, que quiere decir en nuestro romance el rey de reyes. Vol dir, què parla en nuestro romance? Vostès poden analitzar les llengües romans que poden ser nostres, tant de la corona d'Aragó o de la corona de Castella, perquè entonces allà on estava començant. La llengua romans de Portugal no podia ser perquè no era nostra. La llengua gallega haurà pogut ser, però si hagués sigut gallega, com estava enquadrada des de la corona de Castella, no li havien manipulat tot el que li manipulat. La llengua romans castellana no podia ser perquè no eren manipulades. La llengua romans aragonesa era tan pareguda a la castellana que tampoc la eren manipulat. Ja només queda una llengua romans importantíssima en aquell segle. En el segle or, precisament valencià. Vostès traguen conclusions i sàpiguen que en aquell entonces Joan Martorell ja l'anomenava llengua valenciana. Però Isabel de Villena comença el seu famós llibre Així comença un Betacrist en romans.
vostès vaig entrar en un concurs. I ese dia que fem escritura prou llarga acaba de la siguiente forma l'escritura. Allende de escribir cada noche lo que el día pasare y el día lo que la noche navegare, tengo propósito de hacer carta nueva de navegar, en la cual situaré toda la mar y tierras de mar océano en sus propios lugares, debajo su viento, y más componer un libro, y poner todo por él semejante por pintura, por latitud decisional y longitud de occidente, y sobre todo cumple mucho que yo olvide el sueño, y tiente mucho en navegar, porque así cumple las cuales serán gran trabajo. O sea que el propósito del señor almirante era no dormir. Así me dona a entendre en altres coses que el senyor almirant no dormia ni de nit ni de dia. Era d'aquests homes que no necessitaven dormir, o algunes que més o menys se ficarien així, pegarien una xicota de caeta i havien dormit a 24 hores. Diu així que compondria un llibre, que faria una carta navegal, faria una pintura, tot ha desaparegut. Jo si no estic fent una conferència, ho estic fent una notificació de les coses que ell tenia intenció i no se feien. I quan no se feien, alguna cosa serà. Vostès tindran que anar en conseqüències. El día 3 per la nit fica, partimos, viernes 3 de agosto. Y el día 4 fica, anduvieron al sudeste cuarta del sur. Fíjense que el día 3 de agosto fica, partimos, primera persona del plural. Y el día 4 de agosto fica, anduvieron, tercera persona del plural. Això jo ho entenc. Els historiadors no fan cas. Jo ho entenc com aquell llibre estava escrit en un principi en valencià. I escriure uno en primera persona nosaltres és molt difícil. En canvi, dir, aquest era allò, fer allò, fer l'altre, és molt fàcil. Fer una panyeta, una regla, això és molt fàcil. I veient la quantitat de treball que tenia, perquè jo he vist que este home que va fer la traducció, no Bertomeu de les Cases, sinó la persona que per mi li va fer un pont a Bertomeu de les Cases, agarrar el llibre del senyor almirant i el va manipular. I n'acabant Bertomeu de les Cases, que el va escriure prou després, ara després aplegarem, pues el va escriure basant-se en una falsificació. Entrem així al dia 9 d'agost. El dia 9 d'agost aplega, ja estava en Canàries el senyor almirant i fica. Dice el almirante, se donen cuenta, le está escribiendo uno en tercera persona. Dice el almirante que juraban muchos hombres honrados españoles que en La Gomera estaban con doña Inés Peraza, madre de Guillén Peraza, que después fue el primer conde de La Gomera. Después, no està escrit en present. Això vull que ho sàpiguen vostès i que se donen compte. I així una noteta fica que el títol del primer conde de La Gomera lo donaren en 1516. O sigui, aquest diari, des que com el senyor almirant 1506 a 1516, passaren per lo menys 10 anys que hi hagués suficient temps per fer-li el que jo dic un pont. I si vam dir la pel·lícula esta que vam fer a temps arrere i en algunes altres, i algú que hagi llegit alguna la història que es coneix esta ara del senyor almirant, hauran oït dir que hi havia una doble anotació de navegació. Jo vaig a llegir-los un poquet més y comprendrán per qué hice doble navegación. Aquel día con su noche, yendo a su villa que era al oeste, anduvieron 33 leguas y contaba 3 o 4 menos. Això està molt clar per què és. Perquè resulta que una llengua castellana té 5 quilòmetres, 572 metres i 69 centímetres. I la llengua valenciana té 6 quilòmetres, 37 metres, 9 centímetres. El que vol dir que hi ha uns 500 metres de diferència. Per a ser més exacte, 464 metres. Vol dir que una mateixa, com la llengua valenciana és més llarga, una mateixa distància medida en llengües castellanes n'hi ha més, i en llengües valencianes menys. Per tant, quan els pinçons que Colom confrontaven no podien portar la mateixa. Això han tratat de donar unes versions un poquet estranyes, però jo la resolució la trobo tan fàcil en aquest sentit. Els que es compten 33 llengües
i la diferència de mig quilòmetre veurà com el compte el 6 aproximadament el mateix. Més avant, ja navegant per l'Atlàntic, fica que dieron muchas toninas. En valencià són tollines. En castellà són atunes. Dieron muchas toninas. I luego un momento, el día 9 de octubre, y fica, anduvieron anoche 15 millas por hora, si no es tan mentirosa la letra. O sea, que el senyor, que és el frare Bartomeu de Casa, molt conegut per moltes persones que han estudiat el senyor Almirant, diu, si no està mentirosa la letra. Vostès no comprenen, després del que s'ha llegit primerament, que és impossible que el senyor Almirant escriguera això, que escriguera coses mentiroses. I vaig entrar ja en el dia del descobriment. La vespre del descobriment, el senyor Almirant va plegar i va prometre als mariners un xopetí de seda. A respecte del xopetí de seda tinc que dir-los que feia poquetes dies que s'havia comprat a l'hort, així en València, per fer el col·legi major de la seda, i que per aquests dies, des de 1482 a 1498, estava construint-se la llonja de la seda de València. Li dic, per una banda, pel valor que li donava a uno donant un xopetí, i al mateix temps, això, que va ser una cosa molt gran, el poder econòmic que havia en València, la poca importància que se li podia donar en aquell entonces, per això serà molt difícil de trobar res que fica per ella, però encara queden algunes coses. I apleguem al moment del desembarc, del dia del 7 d'octubre. El desembarc, millor dit, el moment de veure terra. Terra, així com troben les pel·lícules per donar coses d'espectacularitat, no hi hagué crit de terra a la vista. No hi hagué crit. Se va fer de nit, el dia 11 d'octubre, i uns mariners professionals ells i el senyor Almirant intuïen la terra ja. La oloraven, la oïen. Per a mi, a mitad nit, per lo que diu així, allà a les 2 del matí, me dóna la sensació que oïren trencar alguna ona contra la terra, van dir la terra estava ahí i no la veia. La intuïren, i a poquet anava a fer-se de dia i tots van veure la terra. Ningú se li pot atribuir qui va ser el primer que va veure la terra. Y anem a veure què passa en el moment del desembarco. En el momento del desembarco, luego vieron gente desnuda y el almirante salió a tierra en la barca armada y Martín Alonso Pinzón y Vicente Áñez, su hermano, que era capitán de la Niña, sacó al almirante la bandera real y los capitanes con 2 banderas de la Cruz Verde que llevaba el almirante en todos los navíos por señas, con una F y una I encima de cada letra su corona. Así que he llegit unes quantes coses que anem a explicar-los un poquito. Una barca armada. L'altre dia també en la pel·lícula i en pintures que jo he vist més o menys imaginàries sempre pinten una barqueta en uns rems remant i acostant-se a terra. No, senyor. El senyor Almirant no desembarcà remant. El senyor Almirant desembarcar en una barca armada que no és ni més ni menys que 7 o 8 taulons creuats i lligats formant una armadilla que algunes persones velles de per al cel han vist ha baixat pel xúquer armadilles de canyes. El senyor Almirant ha baixat dret, a plegar terra dret, conforme van els pescadors de la bufera, conforme van o anaven els areners del xúquer. En una pèrtiga pensant en terra i acorremant-se a la costa. Això vol dir una barca armada. Més avant tindré més ocasió d'explicar-ho. Fica, sacó l'almirante la bandera real. Això la bandera real ho comentarem en acabant quan parlem de la carta sentència. Y queda que comentar con una F y una I encima de cada letra su corona. Jo no he vist encara en ningun altre puesto, només que damunt de la L de València, ficar una coroneta. En els escuts i en documents de l'època va una L i ens feia un garabatet com si fos una corona, donant a entendre que era un regne. Però vaig a donar-los un detall més important encara. Si algú té a la mà en casa o vol molestar-se anar a la biblioteca, obrirà la plana del llibre
les nostres monedes de Rafael Petit, la plana 230, i allí trobarà els mitjos ducats valencians d'entonces i veuran que costen d'una F i una I i damunt el seu color. Tot això no són proves, tot això algú voldrà riure's, però jo no m'ho ric i estic dient que som molt seriós i espero que vostès no se'n riguen tampoc. Se ho agarren amb molta serietat, perquè tot això no són proves, perquè tot està manipulat, però encara queden tots estos rastrolls que jo he anat olfatejant-los com a València. Aplega un puesto que diu: había hojas de manera de cañas y otros de manera de lentisco. Cañas, tot és fàcil trobar-ne per molt puesto que sabem el que és, però lentisco jo no sabia el que era. Me vaig emportar molta alegria el dia que vaig enterar que molts pobles del Regne de València li diuen mata, però en el meu poble i en molts altres més li diuen murta. Murta, en el meu poble hi ha un vall i un monasteri que es diu el Vall de la Murta, i el mestre Xiner no fa molts anys encara, en comparació amb son va compondre l'entrar a la Murta. Vostès vagin lligant. Y aplega el día 21 de octubre, escribió: y había gran cantidad de palmas de otra manera que las de Guinea y de las nuestras. Y un poco més avant ficar, i allò hilo de palma i cordeles. Hilo de palma, en el meu poble, fins fa poquets dies, tots els empeltaors de tarongers gastaven l'hilo de palma, nomenat en València palla ràfia. I un poc més avant, el dia 30 de octubre, diu: al parecer del almirante distaba de la línea equinoccial 42 grados hacia la banda del norte. Si no está corrupta la letra de donde trasladé esto. Estan comprenent que està molt clar? El senyor almirant no feia tatxaures, no feia coses corruptes. I el senyor, el frare Bertomeu de les Casas, dubta davant uns documents. Si no está corrupta la letra de donde trasladé esto. Y més avant así, en el próleg, fica: parece más extraño que don Hernando pudiese incurrir en un error tan garrafal como el de confundir la letra de su padre y la de su tío. Esa letra que en cambio las Casas era capaz de distinguir. Estan comprenent per què dic que hi ha un pont entre el llibre que va fer el senyor Almirant i este que ha plegat als nostres dies? Bertomeu de las Casas no té ninguna culpa, però li feren un pont. Apleguem un puesto més avant i fica que hi havia uns grans, pareixien faxones i faves. Faxones en valencià són fesols i faves, està prou clar. Més avant de ser nombre fica: allò nueces grandes de las Indias, creo que dice. Una altra prova de que el frare no copiava directament del llibre. I així va transcorrent el diari de navegació del senyor Almirant, que, com vostès tenen que recordar ara, se va manipular després de 1516. I com no tenien qui va manipular el que necessitava, el manipulador s'atrevia a escriure esta barbaritat que vaig a llegir-los. Enfrente de él hay unas vegas, las más hermosas del mundo y casi semejables a las tierras de Castilla. Antes estas tienen ventajas, por lo cual puso nombre a la dicha isla, la Española. Se necesita tiempo de valor para escribir esas palabras. Es decir, que a la castellana no es para ahí. I aquestes coses estan escrites en el diari que gasta tot el món per a conèixer el senyor Almirant. I més avant fica que había contactat en un jefe de indio y fica: y unas cuentas muy buenas de ámbar que yo traía al pescuezo. Estaba un collar de ámbar, el señor Almirant, guardado por allá. Y unos zapatos colorados
y això li donà al cacic, y una almarraixa de agua de azar, de que quedó tan contento que fue maravilla. Le donà una almarraixa de agua de azar. I aplega un punt en què diu que havia trobat un gra, també, i fica que els havien portat coses de comer, pan de ajes i gonza avellanada. Així hi ha una noteta que fica. Y es el cacahuet, al que dice las casas que llamaban maní y que comían con pan cazabí. O sigui, que al cacau pelat, perquè vostès ho comprenguen millor, el compara a xunxa avellaná. Xunxa avellaná són xufes. Xufes que en la Ribera del Xúquer a principi del segle encara se cultivaven, però que en Alboraya no fa falta que se diga el que fan ara. I que així gonza avellanada. És, a voltes, a mi me dona hasta tremolor llegir aquestes coses. Saber que estan escrites. I ara anem a entrar en un moment molt important. El moment important és que totes aquestes coses que s'ha llegit estaven navegant per Cuba i apleguen després a l'altra isla que l'espanyola, que és quan de Castilla para que sí. I en Cuba el pinzó no estava conforme con navegava el senyor Almirante, però el senyor Almirante volia fer unes coses ben fetes, era considerat un cartògraf, anava allí a treballar a veure què és el que havia dibuixat i tot, i l'altre se'l que anava a buscar l'oro, i l'altre s'escapa. I se queda la niña i la Santa Maria para mí de la Concepció, perquè també tinc que dir-los que això de dir Santa Maria no és correcte, i no és correcte perquè sempre hem santificat Santa Maria d'una cosa o altra. Per mi era la Concepció, però no anem entrant en aquesta matèria. I quan estava perduda la caravela de Martí Alonso, Pinzó, el dia de la nit de Nadal, havent una mar mansa completament, la nau en barranca. I així, a pesar de les manipulacions i tot, encara s'ha escapat este detall, este xicote detall, perquè és un detall grandiós. I fica el senyor Almirant una volta, havien salvat tot el que havien pogut i estaven en terra, i entonces fa una escriptura extensa, perquè ja no tenia que navegar, i este home o navegava o escribía. Y así fica. Así que todo es venido mucho pelo para que se haga este comienzo, y sobre todo que cuando cayó la nao fue tan paso que casi no sintió ni había ola ni viento. Todo esto dice el almirante, y añade más para mostrar que fue gran ventura y determinada voluntad de Dios que la nao allí encallase, porque dejase allí la gente, que si no fuera por la traición del maestre y de la gente, que eran todos o los más de su tierra. ¿Qué os parece? Resulta que en la nau Santa Maria anava plena de valencians. I és de veres. És de veres. Eren valencians refugiats de l'anterior guerra que havia hagut així per la conquista de la corona d'Aragó i particularment de la reina de València entre el príncep de Viana i son pare, Joan II d'Aragó. S'havien refugiats. On podien pegar a fugir d'aixòs refugiats? Aquestes persones que eren partidaris del príncipe de Viana, llauradors de la Ribera del Xúquer o de la Ribera del Túria, de tota esta depressió que hi ha des de mi a Benicàssim, no podien anar a un altre puesto només a un altre puesto que hi havia les mateixes característiques en aquell entonces i que no pogueren agarrar a Pedro de Valls o Vallès y compañeros suyos el 5 de agosto de 1242 entre las donaciones de Bairén. Resulta ser que a Soc, que no trobava ni per Portugal, ni per Castella, ni per ningú puesto. En este llibre el va trobar, no fos una tercera comprovació del llibre del repartiment, resulta que era d'un poblet, d'aixòs que solen desaparèixer com hi ha molts per totes bandes, que estaven a les estribacions del castell del Bairén en Andí. Tenim ahí, de mà del senyor Almirant, un mariner que era
Joan Martínez de Soto, de 1 de Déu. No anem a comentar més això i anem a passar a altre tot. I més avant, sí que del dia 8 de enero. Y puso por nombre el almirante, se donen compte que sempre està parlant i no parla en propietat, sinó està un altre parlant en tercera persona. Y puso por nombre el almirante el río de Bolo, el cual de dentro y pasado la entrada muy hondo, aunque la entrada es baja y la barca muy ancha. El señor almirante, en esos tablones que tenía, necesitaba un pan de agua a navegar. Era un pan y le tenía prou. Y sus barcos cóncavos, en la boca, a l'eixida del riu, tropezarse el riu en el mar, que normalment en l'arena, pues se fa un cavalló y ahí no se puede pasar, pues el pasar. Francamente, les invite a que se aficionen a llegir directament vostès la vida del Senyor Andrés. És maravillosa, és impressionant. Jo us ajudaré en el que puguin necessitar i en el que us expliqui avui ja aniran prou avançat i avançaran doble pressa de lo que a mi m'ha costat. I una de les coses que me va xocar és que una volta ja tenia la nau naufraga, entonces passava la niña i tingueren la sort de tropezar-se en la pinta altra vegada, un poc més avant. I ja ella quedar-se sense la nau que la portava tota la càrrega, pues va dir, a veure, ens cap a Espanya. I se'n venien, ell en la finca i la niña, Martirolso en la finca. I aplegant ja a la punta més oriental de la isla espanyola, pues hi ha així una coseta que me va fer molta gràcia. Va ser una de les primeres que jo vaig plantar les orelles, per això vaig a dir-ho. Perquè vostès saben que ell que allà on anava, pues anava batejant les caps, els rius, tot el que veia, pues per alguna cosa determinada. Significa, el cual puso por nombre Cabo del Enamorado, el cual estaba al este de aquel puerto, a quien llamó Puerto Saco, 32 millas. Y en llegando a él descubrió otro muy más hermoso y más alto y redondo de peña todo, así como el Cabo de San Vicente en Portugal, y estaba del Enamorado del este 12 millas. Fíjense ustedes que el comparte el món bateja. I jo vaig dir, sí, qué cosa més estranya, perquè el Cabo de San Vicente en Portugal és Sant Vicent Mártir. Vostès deben de saber la història que Sant Vicent Mártir al tirar al mar va eixir en Cullera, quan van vindre els àrabs el tornaren a pujar i quan vegaven la volta a la península per anar-se'n a Bretanya, en Portugal tornar a naufragar i tornar a eixir i per això se diu el cap de Sant Vicent Mártir. Pues així el censor li va robar, o nos ha robat, que batejar un cap allí en el nom de Sant Vicent Mártir. Y un poco más adelante, dice, y no salió de este puerto por no hacer terral con que saliese. Quisiera salir por ir a otro mejor puerto, porque aquel era algo descubierto y porque quería ver en qué paraba la conjunción de la luna con el sol, que esperaba a 17 de este mes y la oposición de ella con Júpiter y conjunción con Mercurio y el sol en opósito con Júpiter. Y hay una noteta que fica al margen. Por aquí parece que el almirante sabía algo de astrología. ¿Qué os ha parecido? Tenía que estar almirando si estos navegaban en las estrellas. O sea que al costar encara había algú que se atrevía a explicar que el almirante sabía un poco de astrología. Aunque estos planetas parece que no están bien puestos por falta del mal escribano que los trasladó. O sea, un señor que era precís que sapia molt d'astros i li fan aquestes coses. I podem dir que ja hem passat per damunt, i tens que estar el senyor almirant per les terres que havia acabat d'escollir. I entre el 24 de gener al 23 de febrer
el diari de navegació entra en una fase que es veu que tornava navegant tranquil·lament i no escrivia quasi res. I en aquests dies, per a mi, va escriure la carta a sentència. Diuen que escrigué als reis també. Al meu entendre no va ser així. Al meu entendre escrigué només a sentència, que era el que havia ficat els diners i el que ell tenia, com si diguem, el seu protector. I sentència li s'encarregaria de contar-lo sobretot. I jo dic això perquè així hi ha una quantitat de fetges i les vegades que s'ha tornat aquesta carta a editar per Basilea, per Anvers, per París, i sempre parlen de la carta a sentència. Crec que si hagués enviat una carta als Reis més fàcil i més noble, per dir-ho d'alguna forma, seria haver publicat aquesta carta i no la de sentència. Però no és així. Ni apareix ni la publicaron. I per mi també la va escriure en llengua valenciana a sentència. Per tant, això que tinc ahí són còpies. I també li farem una versió. La de sentència la guardaren i aquesta és la que robarà. I aquesta carta comença així. La traducció que jo atribuïsc del valencià al castellà. Señor, porque sé que habéis placer de la gran victoria que nuestro Señor me ha dado en mi viaje, os escribo esta por la cual sabréis, como en 33 días pasé a las Indias con armada, que los ilustrísimos rey y reina nuestros señores me dieron, donde yo fallé muchas islas pobladas con gente sin número, y de ellas todas he tomado posesión por sus altezas con pregón y bandera real extendida y no marzo contra ells. Recordaran que en el diari de navegació també parlava bandera real. Així parla la bandera real. Qualsevol persona que hagi estudiat la bandera real en este llibre sap que la bandera real és la bandera real del regne de València. La bandera del senyor rei és la bandera del rei de Navarra. Però tampoc puc privar-me de dir-los que en aquells anys que havia molta polèmica en la vaccinera, que diuen que si només de la ciutat i que dels pobles no i tal i qual, i perquè vegin la similitud en això vaig a llegir-los quan en Cast proclamaren a Ferran d'Ende que era rei de la corona d'Aragó, en seguida enviaren un emissari com a naturals a València. I així en València en seguida feien unes festes i en seguida els jurats ho comunicaren als viles reals. Les viles reals, la Cida era una d'elles. I en el Cida hi ha un document que està en l'arxiu del Cida, però que gràcies a la José María Parra, que va publicar aquest llibre antes de faltar, el document està en valencià. Però com això està en castellà, jo vaig llegir-ho en castellà perquè veig la similitud. Y fica que fue cantado el cántico angelical con gran volteo de campanas, te Déu laudamos, y después alzada la bandera real. O sea que cuando así en Valencia sabieron que Ferran d'Antequera era rey de Valencia, alzaron la bandera real. Y a continuación esta carta l'enviaren al Cida. En el Cida feren uns actes i els jurats de la vila ho assentaren en un llibre. I aquest llibre també fem una festa que també està escrit en valencià, però en castellà son així. Y que a continuación, partiendo del dicho consejo, todos juntos fuesen a la iglesia, y el justicia tomara y llevase la bandera a la iglesia mayor de esta vila, al son de trompas y trompetas, y se cantara el Te Déu laudamos. O sea, que bandera real en València, bandera real en el sur, bandera real en el primer desembarque, y también en el segundo, también había bandera real. Això no són proves irrevocables, i ja que sempre tenim passar les proves que podem dir irrevocables. Les proves que seran molt difícils de revocar per a les persones que no estiguen conformes amb el que jo dic, és que després d'això sabran
que es va fer el segon viatge. El segon viatge hi sigueren 17 embarcacions. I les 17 embarcacions aplegaren a mi. I això era mirant, com havia deixat a gent de su tierra, molts agraus he pensat plegar-hi com de menjar en la classe. Però que les dones feien una xicoteta passada i els artius agarraran els cels i quan he plegat ni tenia or ni tenia faves ni forçols plombrats. Entonces, dels 10 que anaven i que pensaven a plegar allí una pala carregada d'oro i tirar-lo a la barca i dins-se, doncs allò no es va veure. I se'n tornaren 2. I el senyor mirant en 5 naus se quedaven. Però tenien que enviar notícies a Espanya i enviaren moltíssimes notícies. Escrigueren moltíssimes que se quedaren. I el senyor Almirant va fer un document, va fer un escrivà, un notari. I el senyor Almirant el notari. I aquest document, quasi al començament, fica una paraula molt important. El document fica així. Lo que vos, Antonio de Torres, capitán de la nau Marigalante y alcaide de la ciudad de Isabela, habéis de decir y suplicar de mi parte al rey y a la reina nuestros señores de los siguiente. Primeramente, dadas las cartas de creencia que lleváis de mí para sus altezas, besaréis por mí sus reales pies y manos, y me encomendaréis a sus altezas como a rey y reina mis señores naturales, en cuyo servicio yo deseo fenecer mis días, como esto más largamente vos podréis decir a sus altezas según lo que en mí visteis y supisteis. El señor Almirante firma un documento en que al rey se les diu mis senyors naturals. I aquesta paraula de mis senyors naturals, la paraula naturals, té el mateix valor avui en dia que en tenia entonces. Està molt clar quan s'aplicava aquesta paraula natural que és el i el senyor Almirant deixa fer. Ho dic per posar. Per tant, el senyor Almirant tenia que ser un súbdit d'un dels dos reis, de les dues corones, o de Castella o de Castella. Si era segur de Castella no li havien fet tot el que per tant era un de la corona. Com a cosa curiosa, en aquest mateix document, com no havien tingut allí els llauraors, no havien fet el que corresponia, havien quedat sense menjar, el senyor Almirant demana: en especial para las dolencias de las cuales cosas acá ya tenemos gran mengua, como son pasas, azúcar, almendras, miel y arroz. El senyor Almirant demanava arròs. El senyor Almirant havia fet, antes de tornar-se'n, una casa, que s'havien fet allà cases. I aquestes cases les havien fetes com si fos a cordell. Se fa un cordell, conforme planten els tarongers, conforme fan els cavallers per plantar els llavors valencians i les verdures. Pues així no va fer una ciutat allà. Però el bo d'això és que a aquesta ciutat un dels senyors que ha enviat cartes a la península li fica la morada del prefecto no se va mirar, la morada del prefecto se llama Palacio Real. Palacio Real, ustedes coneixeran uno que està en un carrer de València mig. La tapen o tapen, deixa tapar. Així seria la casa del senyor Almirant. Perquè ell, entre altres coses, s'havia guanyat el títol de virrei. Vivia a sa casa, a la ciutat. Hem vist la primera prova, podem dir, que serà molt difícil de revocar de mis senyores naturals. Vaig entrar en la segona, en la qual esta prova consisteix en que no trobaven les riqueses
d'or, pedres precioses i coses d'aixes per allí, i es veu que la reina se fica un poc nerviosa i crida a mossèn Jaume Ferrer de Blanes, que era un lapidari, el que avui en dia coneixem per un xurier que havia estat en la cort de Ferran I en Nàpols, i el crida i li diu: escriu una carta a Colom i orienta un poc a veure si troba pedres precioses. Esa carta d'este senyor diu que coneix molt a la reina, però no diu que coneix a Colom. Però en el document anterior, antes d'aquest document hi ha també una introducció, un comentari que fa l'autora Consol Varela a aquest document. Y verá los estudios que ha fet ella, diu que no vamos a entrar en las teorías cosmográficas de Ferrer, pero sí señalaremos la opinión que Colón merecía al científico catalán, puesto que entra de lleno en el tema de este libro. Dice así: y si en esta mi determinación y parecer será visto algún hierro, siempre me referiré a la corrección de los que más de mí saben y comprenden, especialmente del almirante de las Indias, el cual tempor existente en esta materia más que otro sabe, porque es gran teórico y mirablemente práctico, como en sus memorables obras manifiestan. O sea que este hombre y Colón se conocían plenamente. Y la carta que escribe comienza así: muy magnífico señor, Saturno rey decrete, visto que en Italia era en él su tiempo más noble de sitio y provincia que de humanos costumbres, por redezar los pueblos de aquella en virtud de su fértil y potente reino, y con muchos trabajos de su persona, la rústica, inútil y ociosa vida de los italianos transfirió en industriosa plática de Oviedo. Jo així llisc que d'una forma molt galant Jaume Ferrer de Blanes insulta els ciutadans. Per tant, si no fuera italià, habría ganado la carta y la habría plantado a la papelera. Pero nosotros anem a continuar a llegir perquè no se puede. ¿Y qué podemos decir del magnánimo e invicto caballero Hércules, el cual, dejando la delictosa y política Grecia, con gran ejército las partes occidentales con innumerables peligros navegó, y de la claridad tiránica de Chirón, Anteo y otros malos señores de libró, y en testigo de su gran virtud se muestran muchas y prósperas ciudades en nuestra España por él edificadas. En nuestra España, de dir Jaume Ferrer. A continuació, la carta és tota l'explicació que li fa perquè on tenia que anar per a trobar les pedres precioses. Que al final fica: Señor, digo porque las grandes cosas que soy cierto que aquí se fallarán, tengo esperanza que serán a gran servicio de Dios y bien de toda la cristiandad, especialmente de esta nuestra España. Y porque, Señor, la reina Nuestra Señora me mandó que yo escribiese a vuestra señoría. Està molt clar, Primer le diu en nuestra España y en acabant le diu de esta nuestra España. Això va escriure un conseller, una persona de confiança de la reina. Aquestes coses no se diuen, però estan escrites i han aplegat els moderns. I ara, nos acabaria de dir així, i no me queda més remei que passar-nos en el tercer viatge, que és meravellós. El tercer viatge ixen, sempre d'allí, a banda de la Baixa Andalusia, 6 naus, i se'n van a la isla de Madeira, i allí se separen 3, que acudixen auxiliares que havien quedat en l'Espanyola,
I ell, igual que en el primer viatge, en una nau i 2 caravanes, se'n va a les Canàries. De les Canàries se'n va a les de Cap Verd. I agarrant la línia equinoccial, l'Equador aproximadament, se fica a buscar terra més al sud, on se trobava aquestes pedres precioses. I en este tercer viatge sí que hi hagué terra a la vista, però en el primer no l'hagué. I, aunque també no és còpia original, no és un manuscrit original, sinó que és còpia, és el que així tenim, però se nota en ella que està menys manipulada. Està en ella una escritura més en la línia dels documents originals del senyor Almirant. Bé, es dia que sí que hagué escrit a la vista, perquè diu així: y como su alta majestad haya siempre usado de misericordia conmigo, por acertamiento subió un marinero a la gavia, y vido al poniente 3 montañas juntas, decimos la salve rechina y otras prosas, y dimos todos muchas gracias a nuestro Señor. Y después dejé el camino de septentrión y volví hacia la tierra, a donde yo llegué horas de completas, y a un cabo que dice de la galera, y después de haber nombrado la isla de la Trinidad. Y allí hubiera muy buen puerto si fuera fondo, y había casas, y gente, y muy lindas tierras, a tan hermosas y verdes como las huertas de Valencia en marzo. Quan jo vaig llegir això la primera vegada, després de saber de lo que sabia ella de mis senyores naturals i d'esta nostra Espanya, dic, Colom és valencià. I vaig anar al senyor que m'havia facilitat això i li vaig dir, li comunique que el senyor Almirant era valencià. Che, eres, com li dic, això no m'he privat ningú de que jo a vostè sigui el primer que li dic. Bé, i vaig continuar llegint. I ell havia plegat a la isla Trinitat i a continuació tocar la terra de Gràcia, que per atenció a les persones que han vingut des d'Ènova i per atenció a vostès, i que és la veritat, li ficar a la terra, al continent, la terra de Gràcia. Cuando yo llegué a esta punta del Arenal, que es la última de la isla Trinidad, allí se hacía una boca grande de 2 leguas, de poniente a levante, la isla de la Trinidad con la tierra de Gracia. Així tampoc diu que li fica tierra de Gràcia. No fica que la bateja, ja l'havia batejat, però la terra, quan ell aplegà al continent que devem denominar Gràcia, ell li va ficar per lo menos això no. I la terra de Gràcia, la Mare de Gràcia és la patrona d'Ènova. Però no des de fa pocs anys, de antes de la plegada del rei en Jaume, fa més de 750 anys, ja estava allí la Mare de Gràcia. Perquè és una talla bizantina. I un poquet més avant, fica que havia una casa muy grande, hecha a 2 aguas. Jo dic, barraques valencianes. Y esta gente que dice que son todos de muy linda estatura, altos de cuerpo y de muy lindos gestos, los cabellos muy largos y llanos, y traen las cabezas atadas con unos pañuelos labrados, como ya dice, hermosos, que parecen de leixos de seda. Uns homes que vienen allí y portaven un mocador a cap de seda. I torna, a repetir quasi el mateix que havia escrit i fent unes altres versions i més avant fica. Y cuando yo llegué a la isla de la Trinidad, a donde la estrella del norte era anocheciendo, también se me alzaba 5 grados. Y allí en la tierra de Gracia hallé temperancia suavísima y las tierras y árboles muy verdes y tan hermosos como en abril en las huertas de Valencia. Sabia la temperatura que feia en el mes d'abril i en el mes de març de València. No us pareix això meravellós? I per la boca que entra a un llac interior, com si fuera València, la boca d'entrar perquè allí desemboca el riu Orinoc, li fica la boca de les serps. No està escrit en aquestes lletres, fica serpientes, però sí que està escrit la boca d'eixida més cap al nord, cap a tramuntana, i fica
Y en aquella otra del septentrión, a que yo llamé del Drago. Del Drago, vostès només tenen que carregar sobre la última síl·laba i veurà com és el nom perfectament. La boca del dragó. Així no va batejar una boca, la boca del dragó. I totes aquestes coses els ha escapat als sensors, als manipuladors corresponents. El senyor almirant, acabant d'aquest tercer viatge, no anaven les coses molt bé i enviaven cartes per ací, per allà. Els que van eixir uns considerem contraris a ell i informaven malament els reis, i Colón informava el que se tenia que fer, i en un document que tampoc és original, però fica: tanto servicio los sucesores de vuestras altezas y sus pueblos tanto gozo. Mírenlo bien vuestras altezas, que a mi juicio más le relieva que hacían las cosas de Francia ni de Italia, porque siempre yo dije que era necesario de andar sobre ellos 3 o 4 años. Als de Francia y als de Italia els diu ellos. El senyor almirant acabà que enviaren un pesquisador a la isla de l'Espanyol a veure què passava allí. I aquest pesquisador li donaren una miqueta així de poder i a plegar allí i s'agarrà tot el braç. Quan ell a plegar allí a la casa al Palau Real, en la qual vivia els 3 germans, però que estaven els 2 majors, que era el Cristòfol i el Bertomeu, pregant per la ínsula, i en casa estava el diac, el més xicotet, i en si de plegar, pam, sense més contemplacions, li clavava unes cadenes i a la caravela. Enviaren, es veu que s'enterà, i vingué Cristòfol, i també 4 tonteries, pam, unes cadenes i a la caravela. I en acabant vingué Bertomeu i a la caravela. I si entrarem en comprovacions, però no val la pena ja, tots els valencians que havien per allí, que estaven de la part del senyor almirant, també els ficaren encadenats i els tiraren de l'Espanyola. I vingueren a la península. En seguida se soltaren sense xuir ni res. Però tot l'or que el senyor almirant tenia allí acumulat, comptat i tal i qual, el pesquisador de Bobadilla se l'havia embutxacat i això ja no se pot contar. Però quan ell a plegar Granada, allí se va fer, considerem, un xuí, però no un xuí com es coneguem ara, sinó que els de la corona d'Aragó bregaren a favor d'ell i els altres des de la corona de Castella bregaren en contra. I en aquest xuí, no, més que xuí, era, considerem, un pelear continu. I en aquesta època, per altres documents que he replegat jo, també estaven bregant uns altres valencians que estaven en la ínsula de Gran Canària. I allí pues, el senyor almirant tingué ocasió de dir tot el que tenia que dir. I havia un frare milanès de la reina i que estava allí i que ja havia escrit algunes coses del primer i del segon viatge, però sempre contaves així de segon mà, per mig de la carta a Sant Àngel. Així ho explica en el pròleg d'este llibre, que fica: los 2 primeros libros, los 2 primeros viajes, dirigidos, el capellà li diuen que era Martí d'Angleria i escrivia a Ascani Maria Esforça, que Ascani Maria Esforça era germà del primer marit de Lucrecia Borgia. Pues diu, los 2 primeros libros dirigidos a Ascani Esforça
Para la narración del primer viaje podría pensarse a primera vista que Pedro Mártir tuvo a su disposición un relato similar a la carta de San Ángel. Engañoso resulta también el comienzo de la relación del segundo viaje. Per lo tant, lo que va escriure, que és este llibre, els dos primers capítols estan, podem dir, incerts. Per lo tant, el que hi ha no té un valor científic molt rigurós. Pero más avance que capital importancia reviste el capítulo 1.6 dedicado a historiar el tercer viaje, que es en lo que estaban hablando. Capital importancia reviste el capítulo 1.6 dedicado a historiar el tercer viaje. Este es el senyor Ángel, concretament, qui fa l'estudi d'este llibre, li dona una gran importància a este capítol. I en este capítol, entre altres coses, fica que el perfecto sostiene, o sea, que está parlant y está pleitejant y sostiene. Y dado que el almirante afirma tenazmente, y el perfecto dice y confiesa, y el propio perfecto, los demás compañeros de navegación dignos de crédito me contaron. O sea, en esas circunstàncies va escriure el tercer capítol, quan havien tornat els tres germans Colom i els demés valencians i li contaren. I ell ho escrigué i li ho envià a Ascanio Maria Esforza, que era vicecanceller del Pare Sant. I això ho escrivia en 1501. Hi ha diversos motius per la qual només pot ser en 1501 quan ho escrivia. I quan acabava d'escriure, per a dir per quin motiu escrivia, va fer un pròleg. En aquest pròleg fica que ho escrivia perquè li ho demanaven. Igual que primerament li havien demanat, però l'Ascanio Maria Esforza ja havia mort. I entonces qui li ho demanava era el cardenal Lluís d'Aragó. I en fa un pròleg per al cardenal Lluís d'Aragó i un altre pel Pare Sant. I vaig a llegir-los els dos pròlegs i en acabant els analitzarem un poquet. Juan Rufo, obispo de Britonorio que desempeña en la corte del rey católico el cargo de nuncio de tu santidad, ensalzando día y noche sin descanso las muy sobresalientes virtudes de tu santidad, con frecuencia me ha dicho, pues se ha dignado admitirme en su amistad, que entre ellas tu santidad siempre ha favorecido a los que cultivan las letras y que se deleita con los nuevos libros. Por ello me ha aconsejado que reúna los libritos de mi década oceánica que él leo dispersos en manuscrito y que envíe a tu santidad un ejemplar de ellos para que, si alguna vez te lo permite el ocio, pueda tu santidad recrear su espíritu, abrumado por tan gran mole de negocios con nueva lectura. En ellos verá como Cristóbal Colón, conciudadano suyo, descubrió bajo los auspicios de los reyes costas tan vastas hasta ahora desconocidas, en donde la religión cristiana que se sustenta sobre los hombros de tu santidad crece y hasta el infinito, y ha de aumentar más y más cada día. Había escrito de los dos primeros libritos a instancias de Ascanio María Esforza, vicecanciller de tu santidad. A su caída cayó también mi gana de escribir, hasta que en nombre del rey Federico, el cardenal Luis de Aragón, muy devoto de tu santidad, la volvió a despertar. A este le mandé la carta que va a continuación para poner de manifiesto quienes me movían a tomar la pluma. Por tanto, acepte tu santidad este escrito tal como yacía en mi armario. Alguna vez, si se me concede vida, contemplará la relación de sus hazañas y de su constancia de ánimo, unida a las demás cosas dignas de mención que han ocurrido durante nuestro tiempo en el mundo, en una historia que permanece guardada en mi escritorio,
pero pasemos ya al cardenal que en nombre del rey me pedía que le escribiera. Y la carta a Luis de Aragón digo así: pides de nuevo que un faetón inepto gobierne el carro de Febo. Pretendes arrancar dulces licores de un desnudo pedernal. Me mandas mostrándome al respecto una carta de tu inclío tío paterno, el rey Federico, de Nápoles, que describía el nuevo, por sí decir, mundo terrestre, descubierto al occidente por orden de los reyes católicos Fernando e Isabel tus tíos, y que se hallaba oculto hasta ahora. Uno y otro recibiréis esta piedra preciosa engastada zaciamente en plomo, pero cuanto sientas que los sabios con amistad, los detractores con envidia y los mordaces con rabia lanzan sus dardos espumeantes contra nuestras hermosas Nereides oceánicas, habrás de reconocer honradamente en cuán breve espacio de tiempo me has obligado a escribirlas, estando yo enfermo y con tanto apremio. Sabes en efecto que escogí estas pocas cosas de los originales del propio perfecto del mar, Colón, con tanta rapidez como podía escribir tu amanuense que copiaba mi dictado. Me acosabas a diario poniendo como excusa tu partida para expulsar a su patria a la hermana de nuestro rey, la reina de Paternope es Nápoles también, tu tía paterna, a la que habías acompañado hasta aquí. Algunas veces me obligaste a escribir un librito por día. En la portada encontrarás 2 encabezados con otro nombre, ya que mientras se me pedía esto, había comenzado yo a escribir al infeliz Ascanio Sforza, tu pariente, cardenal vicecanciller. Al caer él, cayó también mi deseo de tomar la pluma, y ahora habéis despertado tú y la carta que me dirigió tu inclito tío, el rey Federico. Paladeate el tema, no la descripción. Adiós en Granada, a 9 días antes de las calendas de mayo, que corresponde al 23 de abril de 1501. En 1501, el pare sant era Alexandre VI. Morí en 1503. Si al pare sant li diu en 1501 Cristóbal Colón com ciudadano suyo, jo ho tinc molt clar. La única cosa que algú podrà patalejar és dir, és que este llibre, aquestes fotocòpies que tens ahí, no són de 1501, sinó són de 1511. I jo li diré, molt d'acord. Però tot el que fica així està escrit en 1501 i dirigit al pare sant en 1501, que era Alexandre VI de Xàtiva. El senyor hauran vist així que li donava empresa per escriure el cardenal Lluís d'Aragó. Era de la banda des d'Aragó i volia que tot el que passava allí que ho deixara escrit. Perquè se recelava que volien enviar-lo fora. Perquè enviara a un d'ambaixadora a una nació estrangera com l'enviaren a ell a Alexandria és una forma de diplomàtica de desterrar a un que està fent una mala feina. O fent una feina que no interessa. Y a este home l'enviaren a Alexandria. Y entonces agarrà segurament totes les seues coses, que ja els dic que era frare, era capellà, i se'n va anar d'ací de València, d'ací d'Espanya, de Granada, d'on fora embarcaria, i se'n va anar a Venècia. I en Venècia, allí, va agarrar i contar o ensenyar el que ell portava. I agarraren, i mentre ell estava a Alexandria, publicaren el que ell havia escrit baix nom d'italià sense ficar l'origen, conseguim d'autor anònim, però sí que fica el nom de l'impressor. Això ho feren en 1504. I en 1508 ho tornen a fer. I quan ell torna a Espanya, entonces s'enterà de que anaven aquestes 2 edicions que podem dir pirates, que s'havien apropiat de l'escriptura d'ell, i entonces veu que va fer-lo indecible para publicar el llibre en 1511. Y entonces, com ja havia mort Alexandre VI, pues fica davant una dedicatòria. I en aquesta dedicatòria fica prólogo, o sea, davant d'aixòs 2 pròlegs que jo els he llegit a vostès, fica prólogo de Pedro Mártir d'Anglería milanés, protonotario apostólico y consejero real, al libro 3 de las décadas oceánicas, dirigido a Julio II, sumo pontífice. Això és una dedicatòria para que comprenguen vostès
com si uno haguera escrit un llibre en l'any 1971, quan vivia l'anterior jefe d'estat, i el publicara en 1981, quan está el rey de España. Entonces, para hacerle una gracia al jefe del Estado, le fica una dedicatòria a Juan Carlos. Però això no vol dir que el pròleg vaig dirigit a Juan Carlos, sinó aniria dirigit a l'anterior jefe de l'Estat. I això és el que passa en este efecte. I aquest xicotet detall, que és l'arma més forta que tenim els valencians per a dir que Cristóbal Colón era de la comarca de Xàtiva, pues per aquesta dedicatòria les persones no s'havien donat compte d'aquest detall. I jo els ho dic a vostès perquè sàpiguen que el primer és una dedicatòria. L'escriptura en 1511 és la que diu con ciudadano suyo i l'escriptura de 1501 és la que fica con ciudadano suyo corresponent al papa Alexandre VI. El llibre hi ha moltíssimes més còpies, però per si algú de vostès tenen alguna cosa que preguntar de moment, no sé a quina hora tindran costum d'acabar això, són les 9:30, per si vostès creuen fer algun comentari o fer alguna pregunta que jo us pugui dir de moment, pues la meva intervenció la dono per concluïda. Per tant, per totes aquestes coses que els ha llegit, per totes les manipulacions que li feren, jo, així, en el grup d'acció valencianista, avui dia Sant Miquel, declare a Cristóbal Colón valencià. Diga. Voy a hacer una observación un poco científica. Sí. En les enciclopedias, quan érem xicotets, llegíem Cristóbal Colón, marino genovés. Sí. Bé, així tenim nosaltres un jugador de pilota valenciana famós que li diuen el genovés. Si així 1000 anys la partida de naixement de genovés, el jugador de pilota, s'haguera perdut, els historiadors mirant dirien el genovés, posiblemente Génova. Entonces, ¿no? Es de genovés, partit judicial de Xàtiva. Entonces, ¿por qué no puede decir el genovés, perquè era de genovés? És una... És correcte, senyora. Jo estic convençut que el senyor almirant anava per la cort i feien «Che genovés!» i ell feia «Què?» A més, tinc documents que no és del senyor almirant, però és d'un amic del senyor almirant, en què això que vostè mos ho suggerís ho explica. Tenim documents, però com tot no ho puc explicar perquè jo ja me canse i vostès també se cansarien, no, perquè explicar-li i ensenyar-los me portaria una hora o lo menos. I entonces la conferència, en vez de dir-se Cristóbal Colón o Joan Antoni Pérez Herrero, que parla de Cristóbal Colón, havia de parlar. Joan Antoni Pérez Herrero parla del genovès Francesc de Riverola, valencià, propietari de mitja isla de Gran Canària. Ho dic així, poden dir-ho per tot el món. Tinc documents. Alguna altra persona? ¿Qué interés podría haber entonces ya para que els valencians homologaren ja els documents? Els mateixos que ho vam dir, senyora. És curta la contestació, doncs és la mateixa. I la mateixa que d'ací 1000 anys tindrem. Perquè sí, perquè els valencians som unes persones treballadores. Llauradors, ja els he dit que se n'anaven quan fugiren d'ací a treballar a la Baixa Andalusia. Els valencians vostès busca per tot el món i es veurà sempre treballant. I entonces un que se dedica a treballar no pot anar a furtar un altre puesto perquè en lo d'ell viu honradament. Ja li vaig dir que el senyor almirant baixar al Taner, desembarcar dret. Els valencians fem les coses dretes. I jo
no sóc ninguna persona res, jo sóc un vulgar treballador. I així estic, ara en aquest moment assentat, però se pot dir que estic dret així, defendent una cosa que crec que és justa. Coste lo que coste. Sí, era culta, però avui en dia aquestes manipulacions les farien més ben fetes. I al estar més mal fetes perquè han passat 500 anys, este valencià, olorant com si fos un gos xarnego, que també hi hauria molt que parlar dels gossos xarnegos, que són els encarregats d'agarrar rates per les marxals, que això no ho ha contat a ningú encara, pues també ho ha captat. Però és la mateixa, senyora, la mateixa mania que mos tenen, ho teníem fa 500 anys. Sí, me succeeix així el senyor president de que me s'havia succeït, me s'havia oblidat lo de la ínsula Isabela tal i qual. Me s'han oblidat moltes coses. No me s'han oblidat cap, senyor president. L'únic que passa que són 10 menys quart i jo tinc repertori perquè els senyors d'Énova poden atestiguar que he estat unes 8 o 9 hores per allí i no els ho va explicar tot. I el dia que me necessiten podré anar a acabar-los d'explicar-lo seu. I han tingut que anar apartant per damunt. Però ja que el senyor president ho ha dit, vaig a llegir-los un trosset, suponc que ho trobaré fàcilment, de la isla Isabela. La isla Isabela, el senyor Almirant anava descobrint isles. I aquesta isla que li atribueixen d'Isabela, para mi no és Isabela, en nom de la reina. El senyor Almirant tenia, considerem, un protector econòmic, Sant Àngela, i un protector real para que el defengueren davant d'una justícia i d'unes coses que per això va fer la capitulació de Santa Fe. La reina no pintava quasi res. Tot això que diuen no és de veres. Jo puc demostrar, ells no ho demostraran. I la primera ínsula que va descobrir se li va ficar el nom de Sant Salvador. La segona, Santa Maria de la Concepció. La tercera, Ferrantina, en honor al rei Ferran. Però la quarta, a plegar una, que era un paraís, era una isla tan bella que li ficà Isla Bella. Però al fer la manipulació li ficaren Isabela, però ell s'havia oblidat de la reina i del príncep Juan, que la Hanna diu que era en honor del príncep Joan, que entonces els reis tenien un fill, va morir després. Res de res. La Hanna era la Hanna Mayor, l'isla de Java, perquè ell havia pensat que havia plegat a les costes orientals de la Índia. És la Java. Però, ja que estem parlant de nom d'aixos, tinc que dir-los, vaig a revelar què vol dir Cuba. La isla de Cuba, el senyor Almirant anava en persones, i com és natural el que passa, ell assentava en els llibres uns noms, i quan aplegava la isla de Cuba assentava el nom de Java, de Hanna, Java, una varietat. Però les persones sempre no agarren els noms oficials, sempre agarren els malnoms que diem els apodos. I segurament en Cuba se trobaren una cova. No fica res d'això en el diari, però això és per comparacions i coses que he trobat jo. I la isla de Cuba no vol dir ni més ni menys que cova en valencià. Cuba, cova. I ahir no le fica que la bategen, sinó que apareix també en el diari en un moment determinat. El senyor Almirant era Java, Hanna, i per als mariners cova, d'alguna cova que trobem, era cova. I n'hi ha una altra, la ciutat d'Isabela, que també diuen que està en nom de la reina Isabel. Això va ser una pressió que va recibir el senyor Almirant al fundar la primera ciutat, no la segona. La primera li ficà Vila Nadal, perquè havia naufragat la Santa Maria de la Concepció el dia de Nadal.
I quan tornà i va veure tots morts i se va traslladar a un puestet al costat, fundar una ciutat. I en tots els documents apareix com Isabela. I diuen que la ficà en nom de la reina Isabel. Això, per una banda, demostra que no havia ficat a la ínsula primera Isabela, sinó Isla Bella. I, per altra banda, això va ser el nom que li donaven oficial, que costa en el llibre, en aquest document que el senyor Almirant firma, com una cosa ja, perquè quan ho demana sempre té que llevar la cara al qui li demana. Però, en veritat, aquesta ciutat primera, que tots coneixen com a primera en l'espanyola, li ficava el nom de Marta. I no ho diu en ningú puesto, però jo intuís que li ficà Santa Marta en honor a Santa Marta de Cullera. El campament turístic que hi ha avui en dia, allí dalt, si algú ha tingut la curiositat de pujar, i jo he pujat fent les meves perquisses, allí dalt hi ha un abric. I aquest abric està tapat en mitja bòveda. I allí hi ha una ermiteta, i aquesta ermiteta se diu Ermita Santa Marta. Pues això està en el metge Chanca, que a veure si ho trobe i els ho podré llegir, perquè vegin com se feien les coses. El metge Chanca estarà, Jacobo Trotti, la bandera real, correspon. A veure si trobo això. Perquè és molt curiós llegir aquestes coses. La pàgina 152. Pàgina 152. En Sevilla, en aquest segon viatge, anaren moltes persones de Sevilla i una d'elles era el metge Chanca, un metge sevillà. Molts no volien anar i els reixos s'obligaren a que anaren. I este metge va anar i va escriure tot el que veia per allí. I a plegar al momentet en què escriu com funda la ciutat de la Isabela. Esta carta va dirigida al Cabildo de Sevilla y aplega un momento que fa: plugo a nuestro Señor que por la contrariedad del tiempo que no nos dejó ir más adelante, hubimos de tomar tierra en el mejor sitio y disposición que pudiéramos escoger, donde hay mucho buen puerto y gran pesquería, de la cual tenemos mucha necesidad por el carecimiento de las carnes. Hay en esta tierra muy singular pescado, más sano que el de España. Verdad sea que la tierra no consiente que se guarde un día para otro, porque es caliente e húmeda, y por ende luego las cosas introfatibles ligeramente se corrompen. La tierra es muy gruesa para todas cosas, tiene junto un río principal y otro razonable asaz cerca, de muy singular agua, edificase sobre la ribera de él una ciudad Marta. Y hace una notifica. Los documentos refiriéndose a esta ciudad dicen siempre Isabela y nunca Marta. El metge de Colón escrigué que esa primera ciutat li ficà el nom de Marta, però el dia 6 de gener feren una cerimònia i entonces ja li donaren el nom oficial en honor de la reina. Però el metge Chanca de Sevilla diu que le ficà una ciudad Marta, junto que el lugar se deslinda con el agua, de manera que la mitad de la ciudad queda cercada de agua con una barrancada de peña tajada, tal que por allí no ha de menester defensa ninguna. La otra mitad está cercada de una arboleda espesa, que apenas podrá un conejo andar por ella. Es tan verde que en ningún tiempo del mundo fuego la podrá quemar. Hase comenzado a traer un brazo de río, el cual dicen los maestros que traerán por medio del lugar y asentarán en él moliendas y sierras de agua, como se pudiera hacer con agua. Y cuanto se pudiera hacer con agua, han sembrado mucha hortaliza, la cual es cierto que crece más en 8 días que en España en 20. O sea que llegint este text se identifica plenament que el senyor Almirant va construir la primera ciutat volent en un lloc paregut com si fos la muntanya de Cullera, tota rodejada d'aigua i un riu proper. I encara feren un braçal, feren una sèquia, i en aquesta sèquia construïren un molí que funcionava en aigua. En Alzira no funcionen ja,
però encara queden restos de Molí del Toro, Molí el Genís, tots molins que funcionaven en séquies. Qui sabia funcionar? Qui podia fer funcionar aquests molins en àuia? Valencians, on estava l'àuia? On està l'àuia? I tot està lligat, i estaria una setmana parlant-los d'això d'allò, i tot està lligat. I quan aplegà a Barcelona, i se'n tornà per anar-se al segon viatge, com a replegar el germà? Si no va anar a Itàlia per res, doncs quan passà per ací, pararia per ell per Cullera i pel riu Xúquer remuntaria en unes barcasses, anem-nos-en! I s'emportava una quantitat de llauraors i serraors, i entre ells el germà. I això els historiadors no s'ho expliquen. Clar, no s'ho expliquen perquè no van a buscar el senyor Almirant a Ènova. I també m'he oblidat de dir que el senyor Almirant s'ensenyà a navegar en un riu. El senyor Almirant no s'ensenyà a navegar en mar oberta. Estava explicant-ho l'altre dia als senyors d'Ènova. En un riu que avui en dia vostès passen i està sec, però en aquell entonces no estava sec. I dona explicació a això, comprenent ixa boca de les acers i ixa boca del dragó que ell va descobrir antes de plegar allí en el tercer viatge, que és la desembocadura del riu Orinoc, que l'àuia es veu que és una força enorme. Donen-se compte que ell contra ixa corrent va entrar. Jo us ho explicava a estos senyors, i us ho explica vostè, el senyor Almirant era com una anguila. Remuntava el Xúquer hasta l'altura d'Ènova, que està a uns 47 metres sobre el nivell del mar, per una facilitat pasmosa. Así en las décadas de Pere Mártir fica: a no mucha distancia de esa isla y siempre al poniente, el prefecto dice que encontró una furiosa corriente de agua que iba de oriente a occidente y tan impetuosa que nada cedía a un gran torrente que se despeñara de altas montañas, y confiesa que nunca tuvo tanto miedo desde que de pequeño empezó a navegar como allí. No me sabía olvidar, pero es que sempre que hi ha que deixar coses, però el que diga esta me queden més. És increïble les que tinc. Jo mateixa me faig creus la quantitat de coses que ha pogut lligar. O sigui que el senyor Almirant se va ensenyar a navegar en un puesto que havia fortes corrents com la desembocadura de l'Orinoc. On poden trobar vostès unes fortes corrents comparables a la desembocadura de l'Orinoc? En el Cira diem: che, quan arriba al baix del Begros, afanya't a pujar molt. Els troncs de la banda forestal de l'Olleria, el mateix que abaixaven, li explicava l'altre dia un senyor del grup, per la banda del Túria des de Moia, i també pel riu Cabriel al Xúquer i des de Moia, i abaixaven els troncs dels mareders, i en eixes corrents que aprofitaven quan venia a riuar, ahir s'ensenya a xiquet a navegar. I no s'expliquen les persones per què feia totes aquestes coses i passava aquestes tempestats. És que aquest home només necessitava una canya, no una caravela. Aquest home se mantenia damunt d'una canya i no xitat dret. I això, vulguen o no vulguen, tindran que, per conèixer el senyor Almirant, acceptar-ho. Del contrari, no el trobaran mai. Bé, jo sé que alguns de vostès possiblement us hagi creat un poquet de regust, perquè són tantes les coses que ha tingut que dir que inclús penso jo que ha deixat a la interpretació sense explicar-ho, i si no se coneix un poquet no se pot averiguar. Jo he llegit, perquè ho tenim, ho ha donat al grup, ha llegit aquest projecte de llibre i n'hi ha moltes coses que estan completament provades, per això de la Illa Vella, que no ho ha dit. Ho ha dit però no ho ha aclarit, és que no, ja dic, són tantes coses, però que el document que transcriu diu Illa, la primera vegada que ho diu Illa Vella, com en valencià és una illa, i després ja quan torna a fer anomenar aquest passatge ja diu entonces Isabela. Vull dir que el primer assentament del traductor fica Illa Vella,
i aquestes coses que són proves que en el llibre estan escrites, i jo crec que és que no sé, i volguera que jo que l'he llegit el llibre, realment són coses que convencen, estan ahí, y que estos traductors com de Castella pues arrimaven el asco a Castella. Per això la primera vegada que diu no es frondosos huertos com en Castilla, pues en Castilla no hi ha frondosos huertes, i després el tercer viatge ja diu huertes i arbres i tal, com en València, en mas i tal. I ja dic, és que jo vull traslladar això que jo he viscut llegint el llibre, i que potser no ho han agarrat, però és així. Tal volta quan se puga editar o pense editar el llibre, pues puguen vostès llegir-ho i saborejar-ho com cal. Jo crec en aquestes teories, perquè encara que no fora una cosa probable, com tampoc se pot provar que és d'italià i que és d'altre puesto, crec que damunt de totes aquestes coincidències i proves, si és valencià, per a mi, no sé, com diria jo, si tinc que creure sense proves que és italià o que és portuguès, doncs en aquestes proves és valencià. Así me hice entrega del cuadro del Grup d'Acció Valencianista para que conste el día de hoy.